Jo sóc Anna Sierra, alumna d'ací de Fundació Flors, de primer any de cicle d'activitats comercials. I la funció que tinc és donar la benvinguda en el centre comercial i anar guiant un poc totes les visites. Les puertas que quan l'alarma esté en el modo armado, pues para que i el que han fet és muntar el sistema de megafonia, s'ha muntat la seva empresa i s'ha muntat el seu logo, s'han encarregat de formar l'empresa, s'han encarregat de l'oficial i el PO, han fet un pressupost en col·laboració en un altre mòdul. El que han fet és el dossier del plan d'empresa, és el document on està tot el papeleo, pues totes les llicències en Hacienda, en la Seguretat Social, en l'Ajuntament. Després han triat el logo, el nom de l'empresa, la ubicació, ofertes de treball, contractes, han fet un estudi de mercat per a saber els proveedors, els clients, tot el que seria el papeleo, que és el més engorrós i més avorrit, doncs s'ha tocat fer-ho a ells. Desenvolupar tot el merchandising de creació de totes les tendes que formen part del centre comercial. El merchandising és ubicar, mirar la millor ubicació per a la tenda, com col·locar adequadament els productes, com ambientar-los, com fer la decoració, com atendre correctament al públic, cobrar, devolucions, packaging, empaquetar... Bueno, en resum, tot això és el que han fet. I això és una clara mostra de cooperació entre ells en cada part, no?, per a poder fer un projecte comú, no? Y concretamente este año hemos querido darle el toque social y con estas dos asociaciones, con estas dos ONGs, hemos querido contribuir a que, bueno, que vean que las cosas se consiguen, pero si además lo que consigues tú lo puedes compartir con otras personas que pues bueno, tienen esa necesidad, pues muchísimo mejor. Volia agrair a Fundació Flors i a tots els alumnes el tracte que han tingut cap a la nostra iniciativa, que ha sigut un plaer estar així amb ells i veure tot el que han fet. I no res, donar les gràcies, un bon Nadal i ja està. En tercer lloc tenim... La veritat és que ha sigut molt gratificant. No? Per tant, el futur és d'ells perquè el tenen que crear ells i entre tots hem de ser capaços de crear un futur millor. Gràcies.